perquè la sort sí existeix. Pájaro culé llega a la ilegal votación. Stop. Carai, amb aquests piscolabis no m'estranya que la gent s'animi a votar. Atención, hay canapés hechos con jamón de denominación de origen de la estepa. Stop. No, sí, ara, per embolicar la troca, només em faltaria una mica de xampany francès. Pájaro culé se desentiende de votar, traiciona a su patria y prefiere comer canapés españoles. Stop. Come sin cesar y encima lo acompaña con vino de La Rioja. Me voy a forrar vendiendo estas instantáneas. Stop. El loro! Què es pensa aquest paparazzi? Que no el tinc clitxat? Que no estoy tan mal, hombre! Ah, i si no voto és perquè fins al dia 25 d'abril no hi ha la consulta a Barcelona. Que jo estic aquí per donar suport. Visca Catalunya i la consulta popular. Registra't, juga i guanya. Pub.com, la millor web de jocs de casino i apostes esportives.